la política en P mayúscula. La política de que és possible, de que d'il·lusió no se fa res, però sense il·lusió tampoc. La missió de l'educació és canviar el món i per això hem de dir nosaltres que volem que siga pública. La política que lluita contra la corrupció des del moment 1, que lluita fins dins de casa. Si no tombem una paret, no fem res. I tenim que tombar parets, perquè només el món avança quan se tomben parets. El règim del PP se caurà, però nosaltres podem construir uno més just i més il·lusionant i que tinga només un lema. Primer, les persones. Primer, les persones. O continuem o canviem.